Continuem a la 50a edició de la Fira del Llibre i ha arribat el moment de presentar Caminant pel País, els camins de la memòria, un llibre de Josep Camilleri i Juanjo Bou que ha estat publicat per Perifèric Edicions. Juanjo, benvingut. Caminant pel País, text de Josep Camilleri i fotografies de Juanjo Bou. Però què trobem en aquest llibre? En aquest llibre podem trobar un recull de 15 excursions al llarg del País Valencià que hem fet durant molt de temps en l'associació Caminant pel País. Hem fet un recull d'excursions i de fotografies i això és el que ha eixit el llibre este. Hem buscat un poc, no solament una guia de muntanyes o de muntanyes més altes o no, hem buscat paratges. Hem buscat algo que a més de tot això, pues que tinguera un algo en comú com puguen ser les empremtes dels nostres avantpassats. Aleshores, en totes les excursions del llibre hi han sempre algo que han deixat els nostres avantpassats. Per això els camins de la memòria. Efectivament, d'ahir el títol. Quines rutes destacaries? Perquè dius totes. Però quines són les favorites de Juanjo Bou? Favorites de Juanjo Bou del llibre, crec que n'hi ha una ruta per a mi i perquè damunt està la primera, que és la de les Oliveres Mil·lenàries. Penso que és una ruta molt assequible per a qualsevol persona i és un passeig molt bonic on podem trobar damunt uns éssers vius que són impressionants, com són les oliveres, que si ens parem a pensar que algunes d'elles, en temps de Jaume I, ja estaven allí i segueixen donant fruit, pues per a mi és algo impressionant. Però hem de dir on està aquesta ruta de les oliveres. Com? Que has de dir on està aquesta ruta de les oliveres. Segons d'on isques, pot estar a prop o pot estar lluny. Està en Canet lo Roig, està apegat a Tarragona i per als que estem al voltant de València, com som la majoria de gent que volem caminar pel País, està lluny. Però crec que mereix la pena anar i veure-les. I això podria ser una de les favorites, però qualsevol d'elles crec que té mèrit suficient. Cada ruta porta una espècie de diari de la ruta, el grau de dificultat, la durada, les coses a veure, no? Sí. Qualsevol persona pot fer aquestes rutes que plantegeu o tenen un grau de dificultat que has de tindre certa preparació? Podríem dir que totes les rutes del llibre, qualsevol persona que siga capaç de caminar i tinga una salut normal pot fer-les, però algunes d'elles s'ha d'estar preparat per a poder caminar 4 o 5 hores. Aleshores, no necessita cap preparació física, simplement caminar. No tenen ninguna dificultat tècnica, ninguna d'elles. Es pot anar, són tot camins i sendes. I després, en quant a la dificultat, això és una graduació molt subjectiva que hem fet nosaltres i al principi de cada excursió li hem ficat baixa, mitjana o alta en quant a la dificultat. Hem afegit també un perfil per a que la gent pugui veure el tipus de relleu que hi ha i que vagi una miqueta preparat si és que el llegir el llibre li dona ganes d'anar a fer l'excursió. Aquella persona que pugui estar interessada en caminar, que li agrada caminar però no ha caminat encara i arriba a les seues mans caminant pel País, dins d'aquest grau de dificultat, per quina ruta li diries que començara i quina li diries que se reservara per a quan tinga certa pràctica? Doncs jo crec que segurament la més senzilla és la que estàvem comentant, la de les Oliveres, perquè és un passeig per un terme, no hi ha més que 50 o 100 metres de desnivell, es pot fer tot lo llarga o curta que vulguis, nosaltres hi vam fer un recorregut, però és passejar-se per un terme i per tant està a l'abast de qualsevol persona que no necessita cap tipus de preparació ni tècnica ni física. I la més complicada? Doncs la més complicada podria ser, per exemple, el Mont Cabrer. El Mont Cabrer ja necessita un desnivell, té un desnivell prou elevat i ja diguem que una persona ha de saber què és així, ha caminat per la muntanya abans de fer aquesta excursió. Ara parlem de les fotos, Juanjo. Parlem de les fotos. Com ha estat el treball, aquest treball fotogràfic esplèndid que tenim? Són fotografies fetes per a l'ocasió? Eren fotografies que tu ja tenies al teu arxiu? Com ha estat el treball? Hi ha de tot un poc, hi ha de tot un poc perquè són fotografies, la majoria d'excursions, jo les he fetes diverses vegades, totes, i en Caminant pel País fins i tot algunes d'elles han estat repetides.
I, per tant, tinc fotos de quan he anat a tres vegades i de, de quan hem anat encaminant per el país. La veritat és que les fotos és una forma de veure, no, no sé, m'agrada fer alguna foto i com ix prou a la muntanya, al remat tinc una col·lecció de fotos. Quan camines, vas, penses en la imatge? Sí, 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 sí. Intente captar allò que a mi m'impressiona. Detalls, o per exemple, hi ha una foto que a mi m'encanta, que està de dalt del cavall Bernat, en el que es veuen un grapat de muntanyes, està pel centre del llibre, i pareix que estiguem en llocs que dius, això podria ser qualsevol lloc que me digueren, el tenim ahí al costat de casa. I després, tu com a creador, com a fotògraf, no se té la mateixa visió, no se té la mateixa visió escòpica quan estàs tu dalt d'una muntanya en eixa amplitud panoràmica que el que t'agafa la càmera i quan passa a paper, que l'acotem. T'has sentit traït en algun moment a l'hora de triar les fotos? No, això no voldria, però és boni, és impossible. No, al contrari, jo crec que l'edició de les fotos ha estat molt bona i han tingut molt de gust per a treballar-les. Crec que jo no ho hauria fet millor, no les hauria triat millor. Caminant pel país, de moment, però esteu treballant en altre llibre semblant o ho deixeu per a més endavant? Pues veuràs, Caminant pel País és una associació que sí, portem... Sí, sí, és que ara m'agradaria que me parlares d'aquesta associació. I Caminant pel País segueix. Això en un moment donat vam pensar, un poc impulsats per l'editor, de arreplegar algunes excursions i publicar-les, i vam seleccionar d'allò que ja havíem fet. Ahir, de fet, en les excursions totes porten la data i ja en deia que és de l'any 2007, 2008, 2010, i ara simplement el que hem fet és arreplegar la crònica que Josep, en aquest moment, la seva visió particular de l'excursió, va publicar per a contar als que, les persones que ens anaven a acompanyar com anava a ser un poc aquesta excursió. I això és la visió de Josep. Però hi haurà una continuïtat? Un segon llibre? No ho saps. No ho sabem, no ho sabem. Sí que hi ha una continuïtat en quant a Caminant pel País. De fet, seguim. El diumenge passat vam estar a travegar, seguim tots els mesos fent una excursió i pot ser que algun dia neix un altre llibre. No ho sé, no ens ho hem plantejat de moment. De moment anem caminant. De moment anem caminant, que pensem que és el que és més important i el que al remat és un poc el nostre desig, que és transmetre un poquet l'estima per la terra, pel paisatge, per la nostra història, i que la gent vagi coneguent, perquè si no coneixes no pots estimar. Això és un poquet el que pretenem en Caminant pel País i en el llibre este. Juanjo Bou, moltes gràcies per haver compartit els minuts amb nosaltres i gràcies per fer-nos estimar el país i sobretot per animar-nos a caminar pel país.